Ara són les 7. Aquest divendres acaba la setmana. Mira. Tothom que treballa té dret a una remuneració equitativa i satisfactòria, conforme amb la dignitat humana, completada, si cal, amb els altres mitjans de protecció social. Se nos explica que hay un efecto goteo y que si las empresas son más competitivas y por lo tanto pueden tener más beneficios y crear más empleo, eso hará prosperar el bienestar material de la población. Es contradictorio porque para que las empresas sean más competitivas, por ejemplo, las condiciones laborales o los salarios tienen que ser peores, ¿no? El treball és un valor central de la nostra cultura. Les principals despeses d'una família mitjana es dediquen a l'habitatge, aliments, transport, roba i restaurants. Les rendes baixes poden arribar a dedicar fins un 60% dels salaris familiars a l'habitatge i als aliments. Aquests diners es paguen a empreses que gestionen els serveis i prestacions de manera privada, contractades directament pel ciutadà, o de manera pública, contractades per l'Estat. Hi ha diferents models d'empresa. Cada empresa contracta treballadors i en negocia els salaris. L'empresari depèn dels beneficis i les pèrdues amb independència de tenir o no un sou assignat. Tot aquest circuit és gravat per impostos estatals. Els impostos són un acord de la ciutadania per a finançar entre tots els sectors considerats públics. La tendència dels últims anys en finances és que un gran percentatge dels diners d'aquest circuit s'utilitzin en els mercats d'especulació financera, un mercat poc regulat i amb escassa càrrega impositiva. Per últim, cal destacar una infraestructura legal que possibilita l'evasió d'impostos, els paradisos fiscals. Els principals grups de clients dels paradisos fiscals són les multinacionals, les màfies i les grans fortunes. Llavors, quan arriben les 5 de la tarda, és molt habitual que surtin, fitxin i tornin a entrar, aquest cop ja sense cap registre de les hores laborals que fan, i continuen treballant. Quan no hi ha puntes de feina, quan no hi ha un encàrrec que s'hagi d'entregar en poc temps, la jornada laboral acostuma a ser de 10 o 12 hores. Si hi ha puntes de feina, nosaltres hem arribat a registrar torns de 36-38 hores seguides. Des dels organismes internacionals es pot sancionar a un país que accepta, per exemple, posar barreres proteccionistes a l'entrada d'un determinat producte provinent d'Europa o dels Estats Units, però en canvi no es pot sancionar l'incompliment dels convenis fonamentals de la OIT. Lluny de treure les dones de la pobresa, els gegants de la distribució s'enriqueixen gràcies a elles. Pensa. Es el trabajo el eje central que define la relación entre el poder del capital y el poder del trabajo. Y de la forma que se establece y que se estructura esto es lo que va a dar pie a toda la estructura de conjunto de la sociedad en la que se vive. Lo más importante es que los trabajadores seamos productivos. El hecho de ser un ciudadano que necesita una serie de servicios o de cobertura ante unos riesgos que se pueden dar a lo largo de la vida, ciudadanos que no pueden participar en el mercado de trabajo y que necesitan una serie de recursos, eso ya no cuenta. Lo que es relativamente nuevo, que viene de la revolución industrial, es identificar trabajo con trabajo pagado. Avui dia el món de creació de significació personal està situat en el lleure, s'ha situat en el món del consum
i llavors el treball passa a tenir una funció merament instrumental. Y esto es perverso porque genera una necesidad de dinero siempre creciente y por otra parte genera una desvalorización de lo que serían las relaciones personales en sí mismas. Com es crea demanda? Es crea demanda generant necessitats. Moltes d'elles necessitats falses, en el sentit de necessitats supèrflues. Això permet generar un consum que, en definitiva, és l'únic capaç de fer que la roda giri. Producir riqueza no es producir algo para el bienestar de toda la colectividad, sino que en todo caso ese bienestar se produciría como fenómeno secundario a la producción de beneficios para quienes dirigen el poder económico de la sociedad. Por ejemplo, cuando hablamos de pensiones, se nos dice que los trabajadores activos van a tener que pagar más dinero para mantener a más jubilados. Este no es el conflicto real. El conflicto real es entre quien tiene el dinero y quien no lo tiene. El model d'empresa avui en dia, encara ho llegia no fa gaires dies, en èpoques de crisi resulta que guanyen més diners que mai. Les grans empreses, naturalment, no pas les petites. Doncs, escolta, cal canviar el model d'empresa, cal canviar la fiscalitat de les empreses, cal canviar l'estructura, donar-li una base cooperativa a les empreses, etc. Lo que se está intentando por parte de los negocios, del mundo de los negocios, es conseguir que todo el aprovisionamiento para la población de los bienes esenciales se convierta en una mercancía. Prácticamente se está intentando ir en la dirección de negar que existen derechos de ciudadanía. Tú no tienes derechos como ciudadano, sino que tienes que ser capaz de comprarlo todo en el mercado. Actua. Un sistema horitzontal, per mi, no implica anar en contra d'un sistema jeràrquic, sobretot perquè t'has d'organitzar. El que no pots fer és la feina entre tots. O sigui, sempre, el que passa que sí que el que en aquell moment, potser està dalt, ha d'estar poder qüestionat. Hem anat a una societat molt més individual, per tant, defensar el que és el col·lectiu costa molt. No per defensar-ho, sinó perquè la gent ho vegin com un tema de col·lectivitat. Llavors, la gent defensa molt el seu dret individual, el seu lloc de treball, per sobre del que és l'acció social. Si no hi ha aquest replantejament, ja no hi ha aquesta opció. Ja es descarta. Perquè jo, sense ells sense qualsevol de nosaltres, no haguem fet res d'això. Estaríem treballant en qualsevol altre lloc, cadascú el seu, i seguint el camí. El que a mi m'agrada molt parlar és de la participació interna dels treballadors en les organitzacions. Un nivell és amb la feina que tu fas al dia a dia, és a dir, tu, aquella feina que estàs fent, tenir capacitat d'incidir-hi, per si la vols canviar, i l'altre ja és una participació interna, que aquesta es contempla poquíssimes vegades,
que ja és més tenir capacitat d'incidència, però ja inclús amb les línies estratègiques de l'organització. Hauríem d'anar a la defensa dels drets laborals de totes les persones a nivell mundial. I és un dels punts que ara tenim en debat dintre els sindicats, en general, de dir la globalització portada com els drets de les persones i no com el que tenim ara, que és la globalització del capitalisme, la globalització. O sigui, el treball tenir-se com un dret i, per tant, reivindicar-ho a nivell de tot el món i no només de la pàtria que té cadascú, que potser és l'errada que hem anat fent els sindicats en aquest aspecte. Nosaltres els objectius que tenim no és muntar una cooperativa per d'aquí 3 anys tenir tots cotxe nou i casa nova. No. És muntar una cooperativa per poder-nos guanyar la vida d'una manera digna, amb allò que ens motiva i a més que creiem que reverteix uns beneficis a una altra sèrie de població. L'empresa, per mi, és ja l'últim reducte a conquerir democràticament. És a dir, jo considero que hauria d'haver-hi altres fórmules que no que les organitzacions i empreses passin de pares a fills, per exemple. És una assignació monetària, això és important, dir que és monetària, no amb espècie, per exemple, sinó una assignació monetària que rebria tota la població d'un lloc determinat on estigués implantada sense cap tipus de condició addicional que la de ciutadania o residència acreditada. És a dir, no té res a veure amb tots els subsidis que actualment coneixem, generosos o no, de l'estat del benestar. Per què? Perquè tots els subsidis, tots, de l'atur, per pobresa, per invalidesa, etc., són tipus de subsidis que requereix algun tipus de condicionament. En realitat seria una gran redistribució dels rics cap als pobres. L'Emilio Botín reberia o tindria res a rebre la renda bàsica, però per finançar la renda bàsica ell hauria de donar molt més, via impositiva, òbviament, que la renda bàsica que reberia. Qui guanyaria més? Aquell que té 0 euros. Per què? Perquè aquest rep completament la renda bàsica de cop. Podem dir que seria molt equivalent a tenir una assignació monetària més o menys equivalent al llindar de la pobresa. Aleshores, la idea és que amb una renda bàsica que sigui almenys igual al llindar de la pobresa, per definició no hi hauria pobresa. La campanya Robaneta és una xarxa internacional present a 13 països europeus. En cadascun d'aquests països la campanya és una coalició d'organitzacions diverses, des d'ONGs de cooperació al desenvolupament fins a organitzacions de consumidors i consumidores i en alguns països també amb la participació de sindicats. Llavors nosaltres apostem per intentar trobar limitacions des d'institucions com la Unió Europea o des d'institucions com Nacions Unides i intentar posar damunt de la taula o posar a l'agenda la necessitat d'un control efectiu de l'acció de les empreses transnacionals, d'un control amb capacitat sancionadora. D'altra banda, fem pressió directa sobre les empreses, amb la confiança que la ciutadania no vol ser còmplice d'aquestes actuacions i no vol ser còmplice d'aquesta explotació laboral. Nosaltres el que intentem fer des de les xarxes internacionals, des de les federacions sindicals, és informar les persones que estan consumint aquests productes que provenen d'arreu del món, de què hi ha darrere d'aquests productes, de quines situacions concretes d'explotació laboral es donen darrere de determinades marques o de determinades empreses, de manera que, d'alguna manera, incidim sobre el comportament d'aquestes empreses. Sí, evidentment que no s'ha de viure per treballar. S'ha de treballar per viure, s'ha de treballar vivint, no? En part, el problema del consumisme, en part. Almenys reconèixer que no és aquest el camí. Que la sortida és humanitzar el treball, també, que és un dels principals drets humans i un deure humà, també, però humà. 1 de maig de 1886. Vaga general als Estats Units per demanar la jornada de 8 hores. Les 8 hores estaven reconegudes per llei, però no s'aplicava a la pràctica i la premsa conservadora ho considerava deliri de llunàtics poc patriòtics.
La vaga va acabar amb 5 executats pels disturbis que es van produir a Chicago.